Un solitari gol del Granollers, obra de Pablo Hinares al minut 16, va ser suficient per impedir que el prebenjamí del Club Esportiu Santa Eulàlia sumés els tres punts. Els verd i negres van sortir a la gespa del municipal ben posicionats per complicar-li les coses a un Granollers que venia de puntuar les dues darreres jornades. Els visitants, després del primer temps, van sortir al camp amb una altra actitud i van capgirar el rumb de l'enfrontament. Una jugada dubtosa a l'àrea verd i negra va significar l'únic gol del partit, un avantatge que el Granollers va conservar fins al final per endur-se la victòria. Mentrestant, la banqueta verd i negra no entenia la decisió arbitral de concedir un gol un cop ja havia assenyalat falta prèvia. A la represa, domini de nou per part dels granollerins, un fet que va canviar de cara a l'últim període, on el Santa Eulàlia va tornar a gaudir de bones ocasions per igualar el maig. Al final, 0 a 1, una derrota que situa el Pro Benjamí al novell lloc de la classificació, després de veure com alcaldes el, el superava aquesta jornada gràcies a la seva victòria per 2 a 3 contra el Vallès Club Atlètic. El present, però sobretot el futur del Club Vert i Negre, s'enfrontarà el proper cap de setmana contra la penya blaugrana Gualba per intentar retrobar-se amb el camí de la victòria.